Les mencions volen ser un reconeixement a les tasques de persones, empreses o institucions que han destacat en l'àmbit de les tecnologies de la informació, defensant uns valors també i una manera en sintonia amb els objectius de l'Associació d'Antics Alumnes. Per lliurar les mencions demanaria que pugin ara a l'escenari el senyor Daniel Crespo, rector de la UPC, sisplau, també que pugi en aquest cas el senyor Josep Fernández, actual degà de la FIP. Vagin pujant, sisplau, sí, vagin pujant, moltes gràcies. També el senyor Josep Casanovas, exdegà de la FIP, Michael Donaldson, del comissionat de l'Ajuntament de Barcelona. Saludem també el vicepresident del govern, Jordi Puigneró, que ja ha arribat a l'acte. I a més, com a representants de Partners Goals, en aquesta edició també ens acompanyaran en el lliurament Susana Prado, directora general de Catalunya Inetum, que pugi, sisplau, a l'escenari. També demanem a Ricard Leal, account executive de Salesforce, que també ens acompanyi. Tindrem un escenari ple avui de moltes persones que ens acompanyaran. Paloma Herranz, Sales Manager d'IPM, també demanem que vingui a l'escenari. David Mañas, director del Cloud Security de T-Systems, també. Pau Gómez, manager sector públic de Nutanix. I cabem, no tots, sí. I Ivan González, director de màrqueting de Seidor, també demanem que pugi. Som-hi, ja comencem amb la menció FIP d'aquesta nit. És el reconeixement a una o més persones que hagin desenvolupat una tasca destacada en la vida de la FIP. Al guanyador d'aquesta menció li podríem posar moltes etiquetes. Ha estat professor, ha estat investigador, m'han dit també escriptor de novel·les, doctor, degà, vicedegà, director, pèrit, ponent. Déu-n'hi-do, quina vida més intensa. Jo crec que un dia l'hauré d'entrevistar perquè veig que té una vida molt intensa. Especialitzat també en la modelització conceptual de sistemes d'informació i s'ha jubilat recentment com a catedràtic emèrit a la Universitat Politècnica de Catalunya. Sabeu qui és? Coneixeu, oi? Doncs el guanyador és... Antoni Oliver, exdegà de la FIP. Moltes felicitats. Un aplaudiment. Li lliuren el guardó al senyor Josep Fernández i Susana Prado, d'Inetum. Vull donar les gràcies, naturalment, a la FIP per la menció que m'han donat i a tota la festivity en general. És un honor, sobretot si es té en compte que prové d'una institució que ha fet una tasca ingent en la formació d'enginyers informàtics. Ja porta més de 40 anys fent aquesta tasca. Durant aquest temps ha proporcionat al país enginyers que han estat actors indispensables per a la transformació tecnològica en tots els àmbits de la nostra societat. Ara, a hores d'ara, ja no podem veure un àmbit sense veure la petjada que hi ha deixat l'enginyeria informàtica, ja sigui transformant-lo, millorant-lo o simplement fent-lo possible. A Catalunya tot això hi ha contribuït i molt la FIP. I pel que podem preveure, continuarà sent així durant els propers anys. L'enginyeria informàtica continuarà sent un motor en l'evolució tecnològica i social. Caldran més enginyers que sàpiguen treure'n profit. En el context actual, també caldrà que ajudin a la societat a prevenir els efectes laterals perniciosos que es poden produir amb un mal ús. Tenim, doncs, molta feina per fer. Gràcies a la FIP per haver-ne fet tanta fins ara i ànims per continuar. Gràcies també per la menció que m'heu concedit. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Aquesta edició també és doblement excepcional. Des de la FIP es vol reparar una menció pendent i per aquest motiu tenim també una segona menció en aquesta nit de la Festivity. Aquest segon guanyador també ha tocat moltes tecles a nivell de docència, de recerca i de gestió. Entre un currículum molt extens destacaríem també la seva capacitat d'hibridar les ciències físiques i la informàtica. Per això el guanyador de la segona edició FIP 2021 no podia ser un altre que...
Antoni Giró, exdegà i exrector de la Universitat Politècnica de Catalunya. Moltes felicitats! Un minut dona per molt. Diria que haig de començar amb la sorpresa, no m'ho esperava, ja fa un any que estic jubilat. La segona cosa que us volia dir és que per mi ha estat un plaer poder dedicar tots aquests anys a la facultat. Voldria felicitar-vos i agrair-vos els que heu tingut aquest detall que no m'esperava. En segon lloc, voldria també recordar l'exdegà Martí Vergés, que va ser el que em va introduir a la Facultat d'Informàtica. I després la sort o les circumstàncies van fer que en Mateo Valero em fitxés com a cap d'estudis primer i per motius personals vaig haver d'acceptar fer de degà a continuació. Va ser una experiència molt bona, va ser el meu aprenentatge a la gestió que he anat aplicant. Per mi també he d'agrair a tots els físics que m'han ajudat a introduir la física adaptada a la informàtica a tots vosaltres. Molts ens heu aguantat a la formació. Desitjo que aquesta formació sigui útil tenint en compte els nous aspectes de cap on va la realitat, en què aquí intervé tota la ciència i per la simulació i la robòtica i les noves tecnologies, la física és a la base de tots. Moltes gràcies i que continueu celebrant la Festivity per molts anys més. Moltes gràcies. Doncs aprofito per fer un parèntesis i també fer un petit reconeixement al Josep Casanovas, un dels pares de la criatura de la Festivity i que aquest any també s'ha jubilat. Per tant, avui un aplaudiment per ell. Li volem dedicar... Ara no s'ho esperava, no? Li ha fet il·lusió? Doncs que me n'alegro. Molt bé. Doncs ara, durant aquest període de pandèmia, vam pensar que també era important pensar en les iniciatives solidàries en el sector TIC, que, com sabeu, en la pandèmia han estat moltíssimes i relacionades amb el món de la salut també. I per això, aquest any hi ha la menció Festivity Solidària, un guardó lliurat al projecte TIC que s'ha fet per fer front a les dificultats derivades de la Covid-19, que, com sabeu, han estat moltíssimes. Per tant, durant l'acte híbrid Edenetic ja es va anunciar aquesta iniciativa guanyadora. En els moments més crítics de la pandèmia es va, com sabeu, desenvolupar un marketplace digital per donar aliments a persones necessitades. I és que aquesta pandèmia hem vist com hi ha gent que ha passat moltíssimes dificultats. I era un projecte de tecnologia, de logística i també de voluntarietat. I tot això ho van fer en menys de 24 hores. Per tant, té premi, té menció i estem parlant del projecte. Sabeu quin és aquest projecte, tots? Sabeu quin és o no? No? T-Mercabarna Solidària, una iniciativa proposada amb la participació de T-Systems. Moltes felicitats. Recull el premi David Oliva, director digital Business Applications de T-Systems. Entreguen Michael Donaldson des de l'Ajuntament de Barcelona i Paloma Herranz, Sales Managers de l'IPM. Anem ara ja a la menció Fiber Emprenedors. Fiber Emprenedors, un guardó que vol premiar iniciatives empresarials liderades per exalumnes de la FIP, per tant, per molts de vosaltres. Pretén distingir l'èxit de Fibers Emprenedors, així com reconèixer l'esperit empresarial i el seu sentit de la innovació també molt i molt important. És una menció votada exclusivament pels mateixos socis de la FIP Alumni. Aquesta iniciativa neix amb la missió d'ajudar a fer sistemes de salut més eficients, sostenibles i equitatius i vol canviar, usant les dades que els sistemes ja tenen, la manera com es gestionen els recursos sanitaris que sempre són insuficients, millorant al mateix temps l'atenció que reben els pacients. Per tant, aquest any el guardó de Fiber Emprenedors recau amb...
Amalfi Analytics. Un aplaudiment per ells. Recullen el Premi Ricard Gavaldà i Martí Zamora. I en aquest cas entreguen el Premi David Mañas, director Cloud and Security de T-Systems, i Benito Cerrillo, president de FIP Alumni. Moltes gràcies per donar. En tinc més que el Martí, simplement perquè porto més anys per aquests barris. Gràcies en primer lloc a la UPC. Som una empresa sortida de la UPC, ens ho ha posat molt fàcil per constituir-la i per crear-la. Gràcies a tots dos, als professors que ens van formar en el seu moment, jo personalment. Gràcies a tots els companys amb qui he fet recerca i docència a la FIP principalment, durant tants anys, amb qui m'he format com a persona i com a professional, com a científic. Gràcies a ells hem pogut fer el que estem fent. Amb dues mencions especials, una al meu grup de recerca, de la qual tinc representants per aquí, d'aquí hem tret molt del que estem aplicant a Amalfi Analytics, i personalment a l'etapa que vaig passar en el Deganat, en la qual vaig aprendre què volia dir fer projectes il·lusionants, etc. I finalment agrair moltíssim al nostre equip d'Amalfi Analytics per tot l'acompanyament que ens estan fent i per seguir-nos en un projecte il·lusionant, i sobretot als socis de FIP Alumni per votar-nos, que no estava gens fàcil la cosa entre tantes iniciatives interessants, i en definitiva és un honor pertànyer a un col·lectiu del qual surten tants projectes engrescadors. Moltes gràcies. La menció Iniciativa TIC és el reconeixement a un projecte que s'hagi distingit recentment en el camp de les TIC i relacionat amb la temàtica Next Reality, una combinació de recerca, innovació i visió de futur. Correspon als partners presentar en aquest cas projectes propis o que recomanin d'altres empreses que consideren, i decideixen el guanyador un jurat format per experts i alguns membres també de la Junta FIP Alumni que en cap cas estan relacionats amb la candidatura. Anem a veure quins són els mèrits. Es tracta d'una plataforma d'intel·ligència artificial que recopila coneixements i dades rellevants i a partir d'aquí automatitza de manera intel·ligent els processos de negoci, però orientat a prendre decisions amb un sistema de comprensió similar a la dels humans. Per tant, aquesta menció Iniciativa TIC, per tots els seus mèrits 2021, recau en el projecte híbrid AI. Recull la menció Emili Mata, àrea mànager experta, i un fort aplaudiment per ell. Moltíssimes felicitats. I li lliuren el premi al senyor Daniel Crespo, rector de la UPC, i també Ivan González, director de màrqueting de Seidor. Bé, bona nit. És un plaer, és un honor, i les gràcies no poden acabar mai a tot aquest reconeixement d'una comunitat que lidera la tecnologia a Catalunya, que la pilota i que la tira endavant. La iniciativa de la plataforma d'intel·ligència artificial cognitiva en la que ens basem, Expert, té 30 anys d'antiguitat. Hem sigut capaços de desenvolupar un grafo de coneixement i tota una sèrie d'eines basades en intel·ligència artificial cognitiva, i el que he fet amb aquesta plataforma és incrementar les capacitats d'aplicar aquest model de coneixement que recull més de 4 milions de conceptes en 14 llengües i més de 6 milions de relacions entre aquests conceptes, aplicar ara una altra branca de la intel·ligència artificial que és molt més efectiva en aprendre. La nostra ho era en recopilar coneixement, i aquesta, basada en models com la machine learning, és capaç d'aprendre ràpidament, combinar-les en una plataforma que permeti entendre el llenguatge natural i aplicar-lo a processos de negoci, a processos d'atenció al ciutadà o a processos d'igualtat i de recopilació d'informació de manera àgil. És una plataforma que tot just comença a caminar i que ja posem a disposició de la FIP i de la Facultat d'Informàtica perquè la facin servir gratuïtament, i estarem encantats d'ajudar a que aquesta plataforma i aquesta tecnologia, que esperem que ajudi a tirar endavant els processos cognitius del llenguatge natural,
sigui efectiva i ens ajudi a tirar endavant. Moltes gràcies a tots. I per acabar anem a la menció honorífica d'aquesta nit del Festivity en el reconeixement a una empresa o persona o entitat relacionada amb el món TIC. En aquest cas és una de les figures més rellevants de la xarxa catalana i la seva veu és molt respectada. És dona, és experta en Smart Cities, una apassionada d'internet, d'innovació, de la creativitat, llicenciada en Ciències Econòmiques i la internet administrativa orientada al ciutadà no s'entendria a Catalunya sense la seva contribució, que ha estat molt important i molt destacada. Va ser responsable d'iniciatives pioneres per millorar l'administració electrònica i em sembla que ja sabeu tots qui és, de qui es tracta. Sí? Estem parlant de Marta Continente, actualment gerent d'innovació i transició digital de l'Ajuntament de Barcelona. Moltes felicitats. Lliura el premi al senyor Jordi Puigneró, vicepresident del Govern i conseller de Polítiques Digitals i Territori de la Generalitat. Moltes felicitats. Bona nit, autoritats, vicepresident, amics. Gràcies al jurat de la Festivity i del FIBER, perquè al final hi ha algú que és el que ha decidit qui fan les coses i jo crec que s'ha de recordar. M'ha alegrat molt. Jo crec que la feina s'ha d'anar amb il·lusió. Moltes vegades jo crec que he anat fins i tot amb entusiasme. Els que vam viure l'etapa de finals de segle, primer d'aquest segle, treballant amb tecnologia i amb internet, vam tenir l'ocasió de viure moments apassionants i adquirir una perspectiva molt particular, perquè allò era tot nou i cada dia anaves veient com venien coses noves que superaven en molt el que havies tingut abans. Per això, jo aquest reconeixement el considero un reconeixement col·lectiu i el recullo en nom de tota la xarxa de persones que en les darreres 20 i tants anys hem impulsat projectes públics de tecnologia. No puc anomenar a totes i a tots, perquè són molts. Han estat equips multidisciplinars, on la tecnologia, el contingut i el disseny han estat units. També, quan vam fer l'Smart City, els projectes de Smart City hi havia biòlegs, havia especialistes en platges i no cal dir amb les telecomunicacions, que per mi va ser apassionant realment facilitar i col·laborar amb les telecos en què arribés a casa la comunicació. És amb ells que posen la passió i la professionalitat cada dia per fer serveis públics d'excel·lència amb els que avui heu reconegut i amb els que jo vull compartir aquest reconeixement. I també amb les empreses. Els equips de les empreses, de la mà de l'IMI i del CETITI, heu posat la mateixa passió en fer les coses bé, en que les coses funcionin. I per tant, avui aquí, amb igualtat, hem també de reconèixer la vostra feina. Jo he estat una privilegiada. De vegades la vida t'ajuda i et posa a lloc i he treballat a 4 institucions. El Ministeri de Cultura, la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona, l'àrea metropolitana, ho dic desordenadament perquè, moment... I això m'ha fet refermar una idea que en soc una ferma convençuda. Avui l'excel·lència està en cooperar i no en competir. Jo he viscut així i així ens ha permès tenir una xarxa ampla entre totes les institucions amb les que molt sovint compartim i demanem opinions els uns als altres. Aglutinar esforços, interessos, entusiasmes per desenvolupar gradualment i sense pausa projectes públics que tinguin capacitat transformadora, que millorin els serveis als ciutadans,
ha estat realment un dels grans aprenentatges que jo he après a la meva vida professional i que, sabeu, hem aplicat a l'orientació al ciutadà en els projectes que hem realitzat. La meva feina, sincerament, ha estat molt més localitzar els innovadors a les organitzacions, donar-los joc i posar els seus projectes a la taula on es podia decidir donar-los suport. De vegades molta d'aquesta gent queda diluïda, no és reconeguda a l'organització i possiblement allà és on tenim la major intel·ligència. Col·laborar amb la universitat, sobretot amb el Labo de la UPC, que ho hem vingut fent sempre, amb els centres de recerca. Quan teníem un lío, trucàvem al BSC i demanaven que ens ajudés a innovar, que ens ajudés a veure com abordàvem això, amb l'ICFO, en molts més. No puc més que donar-los les gràcies. En els equips que he anat creant hi havia moltes dones, no per quota, sinó per professionalitat. Us puc garantir que és la millor aposta que tingueu en compte quan trieu nova gent, nous equips. Les dones ens venem fatal, molt malament, però el que ens defineix és una determinada aproximació a la tecnologia. Ens defineix una orientació pràctica i resolutiva i això crec que cal incorporar-ho més a les coses que fem. No me'n podia anar d'aquí sense dir-ho, potser m'estic passant del minut, però... És en aquesta xarxa que també vull incloure a persones que m'han fet confiança. Heu sentit, aquestes administracions sempre han hagut persones darrere. El ministre Soletura, els presidents Maragall i Montilla, els alcaldes en què he treballat. Soc una dona del món local, és a casa meva, però l'alcalde Clos em va encarregar l'internet a l'Ajuntament i em va posar amb aquesta història. El Jordi Adeu, l'Ada Colau, l'Antoni Balmont, tots ells m'han donat la llibertat de fer, cosa que els agraeixo profundament. I per acabar, també els meus amics, molts esteu aquí, perquè al final, treballant tants anys, un acaba fent-se amic de les empreses, fent-se amic dels profes de la uni, i per tant, els amics heu estat molt important i m'heu ajudat molt. Jo sempre preguntava quan veníeu a vendre, i de pas aprenia. A la meva família, que és incondicional, els meus pares, que van apostar, van ser feministes, i això ho vull reivindicar perquè crec que ho heu de fer amb les filles. Els meus pares sempre consideraven que havíem de ser autònomes, que havíem de tenir veu pròpia. I el meu fill, que amb la seva crítica constructiva, ha estat sempre un incondicional, que m'ha permès lligar el present que vivim i que estem construint amb el futur que està a punt d'arribar. Molt bona nit i a gaudir de la festa.